És bonic, oi? Però té la pell dividida en rombes de diferents colors. És la paleta de les races del món, Eva. Porta damunt la pell els colors que han d'heretar els distints pobles de la terra. Primera mare, hem tingut el primer arlequí. Paleta de races, mirall de tots els filtres, espurna divina, caldera de l'infern. Regues la terra de mostres ben diverses, coves marines confirmen el secret. Jove arlequí, quan obrires la finestra, fou declarada la guerra original. Auca de somni, projecte d'aventura, flors entre runes sobre àtic paradís. Jove arlequí, quan obrires la finestra, fou encetat el principi teatral. Fosforrunes, dues, nada de dues cos a ruta.
Aquell any de la Guerra Central vaig fer-me ric. Especulant amb coses tan innocues com el suro o el cartró, fent números i posant-hi els 5 sentits, vaig trobar-me amo de $500.000 de la moneda més alta. El caràcter se'm va ablanir, i mireu si va haver de ser ric, que mica en mica anava adquirint bons sentiments, sense arribar a l'extrem que la consciència em fes nosa. Els veïns cultivaven la meva amistat, em feien visites i m'enviaven presents, als quals jo corresponia, ja que les meves rendes em permetien de ser tan pròdig com em semblés. La qui tenia més interès en guanyar-se la meva amistat era una senyora que, pobra dona, estava tocada de la mania de llegir i d'escriure. El cas és que un bon vespre la senyora veïna es va veure obligada a venir-me a veure i em va portar un cistellet de maduixes que ara ja es pot dir, no em feia cap falta. Jo havia acabat de sopar i m'estava assegut de cara al mar. La lluna m'il·luminava i entre els seus raigs i el fum de la meva cigarreta em trobava submergit en un món d'imatges fantàstiques que em feia més feliç encara. El que recordo bé és que la senyora veïna s'alçà de sobte i mirant la lluna em digué: És bonica, oi? I tant, sembla una pintura. Ai, sí. I amb tot, em faria por de viure en una casa tan oberta a la lluna i a prop del mar. Allò em va irritar. De manera que la senyora pobra es permetia de no tenir-me enveja. Ella que vivia en una casa llogada on no entraven ni la lluna, ni el sol, ni els bons aires. Doncs jo he vist molt a plaer, i no tinc por de res, ni de ningú. Vos ignoreu la influència de la lluna. No sabeu que ella mana al mar i disposa les marees? Tots estem subjectes a la seva atracció i ens pot obligar a fer coses terribles. Mireu, senyora, jo no sóc supersticiós. Per tant, m'enric de la lluna i dels planetes que la volten. Infeliç. No és pas superstició, això. Els bojos senten els canvis de lluna. I totes les persones una mica sensibles, amb una certa manera també. Hi ha criminals a qui el pleniluni exacerba la maldat. I gent com vos i com jo, que en una nit com la d'avui es veuen empesos per una força puixant i farien, què sé jo. En moments com aquests no em costaria gens escanyar-vos. Aquell vespre la lluna feia el ple. Jo ja havia sentit dir allò com tothom i em va semblar que me n'anava a dormir amb l'ànim tranquil. Però vaig passar una nit dolenta. A l'endemà van despertar-me uns cops desacostumats a la porta. Era molt aviat, una d'aquelles hores que, segons diuen, es lleven els obrers. I em va semblar que tot el personal de la casa s'agitava pels corredors amb l'aire de passar-ne una de molt, molt grossa. És horrible, és horrible, és horrible, senyor! Què passa? He trobat una mà al jardí. Una mà? Una mà de què? Una mà dreta. On l'has trobada? Sota els clavells de les Índies, embolicada amb un paper de diari. I no has trobat res més? Cap tros de cap cosa que pogués fer joc amb això? No, senyor. Tranquil·litzem-nos. Au, seu. Dona, Benvolguts criats. El trastorn ha trucat avui a casa nostra. Ens trobem amb una mà que no pertany a cap de nosaltres. El fet de tractar-se d'una mà sola, sense cap indici que ens permeti de suposar que algú ha perdut, a més de la mà, la vida, vol dir versemblantment que algú ha perdut una mà i no res més que la mà. Què podem fer? Avisar la policia? Mai de la vida! La policia forcarà per tots els racons cercant el que no hi ha i farà que ens sentim forasters a casa nostra. No. Els fets ens indiquen el camí que hem de seguir. La pèrdua, per aquell que l'hagi soferta, és considerable. I tan recent que hores d'ara deu estar ben amoïnat. Esbrinem qui és, busquem-lo i l'ajudarem cristianament. Vet-ho aquí. Vaig fer comprar una gerra de vidre per tal de posar la mà en el poal. I tan aviat com l'humor m'ho va permetre, vaig fer redactar el següent anunci. Algú ha perdut una cosa molt important en un jardí de casa bona. El qui acrediti de ser-ne propietari
que es presenti en bona forma i li serà donada satisfacció. El primer visitant no es va fer esperar pas gaire estona. I quina és la cosa que heu perdut? Un petit bis de vanadi sense el qual el meu gramòfon no pot funcionar. Però, home de Déu, els anuncis adverteixen que el que s'ha trobat en el meu jardí és important. Un petit bis de vanadi no té cap importància. Aneu errat, senyor, de mig a mig. La cosa més considerable per a mi és el meu gramòfon. Si el seu funcionament depèn d'un petit bis de vanadi, el petit bis pren el meu esguard tota la importància. Això mereix una explicació i estic disposat a donar-vos-la de senyor a senyor. Bé, vos direu? Gràcies. Tinc 50 anys. Als 20 vaig enamorar-me d'una noieta que era la dona més bonica que hi ha hagut sobre la capa de la terra, però que no va correspondre al meu amor. Malgrat tot, era tan bona que em va prometre que cada vegada que anés a casa seva cantaria una cançó per a mi tot sol. Era la millor cançonaire de la seva època. Jo hi anava sovint. M'asseia en un sofà i l'escoltava embadalit. Ja podeu imaginar amb quina unció. Però què som en aquest món? No res. Vos ja ho sabeu, hi ha una colla de llibres que ho expliquen. Ella es va morir de tristesa després de tenir-hi aquelles relacions. Com vaig quedar, senyor, sembla mentida que matant com mata, la tristesa no m'hagués matat a mi. Però Déu tanca una porta i n'obre una altra. La meva enamorada va deixar-me en herència una col·lecció de discos de pedra amb les seves cançons enregistrades. Ja veieu on vaig, oi? No. Jutgeu, doncs, la meva desesperació quan fa 3 dies vaig descobrir que el meu gramòfon no podia funcionar per haver-se perdut un petit bis de vanadi. Heus aquí, senyor, per què he hagut d'emprendre la recerca del bis perdut. La vostra història és francament commovedora. I ho entenc tot, llevat de per què se us ha ocorregut que podríeu trobar el bis en el meu jardí. És que hi havíeu estat alguna vegada? No, mai. I doncs? Però he cercat per tota la contrada. No he deixat cap casa per mirar. He alçat totes les pedres, regirat totes les mates, mirat totes les gires de tots els pantalons, de tots els habitants de la comarca. Ho he fet tot, senyor, menys cercant el vostre jardí. Ja que no és enlloc més, ha de ser a casa vostra, perquè jo no puc admetre que el meu petit bis s'hagi fos. El vostre anunci m'ha donat la idea, i sigui quina sigui la cosa que hàgiu trobat, us prego que em deixeu mirar el vostre jardí. Bé, vos mateix? Gràcies. Vaig accedir-hi convençut de que ni jo perdria res, ni ell trobaria el que cercava. Vet-te'l aquí, el meu bis havia de ser-hi per força. Ho sabia. És ella. Gràcies, senyor. Moltes gràcies. Molt agraït, senyor. Moltes gràcies. Jo, com podeu suposar, no m'hi podia amoïnar massa. L'endemà va venir-me a veure una noieta bonica que es comportava amb un particular compungiment. Algú ha perdut una cosa molt important en un jardí de casa bona. I quina és la cosa que heu perdut? L'honradesa, senyor. No és pas això, filla meva. Em sap greu, però no és això. Oh, sí, senyor. És ben bé això, senyor. Vaja. A veure... Parlem-ne. Com ha estat? Calsburcí. Calsburcí? Una nit de festa major, sota els lilars, quan la lluna feia el ple. Ell havia de ser en bona fe.
fred i garneu, eternament absent i amb l'aire de no haver trencat mai cap plat, es dedicava a fer perdre alguna cosa important a les noietes en el jardí de casa meva. Sóc home de segons quins principis i en un parell de dies vaig fer arreglar un casament reparador. Sense esmerçar-hi gaire temps, ja que l'anunci seguia duent gent a casa i jo hi dedicava una atenció preferent. Algú ha perdut una cosa molt important. El tercer desconegut era un home que inclinava a confiar-hi i que si m'ho hagués proposat hauria fet soci de qualsevol negoci meu. Jo, senyor, mal m'està el dir-ho, soc lladre. L'altra nit vaig venir a casa vostra pels meus afers, portant damunt records de família i tota la meva documentació personal. Això no es fa mai, és elemental. Només li pot passar a un aprenent. Jo hi vaig caure mig per vanitat, mig per imperavició. I succeïa el pitjor que es podia. Vaig perdre els papers a casa vostra. L'anunci m'ha advertit que sou una persona civilitzada i que voleu arreglar l'assumpte d'home a home. Sempre m'ha agradat de tractar amb gent liberal i vinc a correspondre al vostre gest. Jo us tornaré el producte del meu treball. Vos em torneu els documents i quedarem amics. Així dóna gust d'anar per les cases. Això que dieu és realment ben vist. I vos i jo quedaríem honorablement si no fos que ni m'havia donat, que ningú m'hagués pres res, ni he trobat cap paper que us pertanyi. És una pena. Si no trobem una sortida airosa, l'entrevista esdevindrà per moments tibant. Moltes gràcies. El meu encenedor. Caldrà que fem amb el vostre permís una petita reconstrucció dels fets. Aquella nit jo vaig saltar al vostre jardí per aquí. Exacte. En saltar, recordo que se'm va enganxar l'americana i vaig sentir el soroll d'una cosa que queia a terra, que podien ser molt bé els meus documents, oi? Ha arribat el moment d'aclarir-ho. Ja els tinc. Me n'he sortit millor que no em pensava, perquè em plau que vos no conegueu la meva identitat. Aleshores vaig creure que jo també hi havia de dir la meva. I si us feia caçar pels meus criats i us lliurava a la policia? No, no ens convindria ni a mi ni a vos. Els meus col·legues no us deixarien viure tranquil. Val més que ens donem les mans i quedarem amics. Ja us ho podeu quedar. Moltes gràcies. Puc romandre tranquil ara? Del tot. Tinc coses molt més importants en estudi. A més, la nostra naixent amistat em lligaria de mans. Gràcies. El quart visitant pròpiament no va venir. Una tarda me'l vaig trobar a l'entrada de casa, part de dins del jardí. Què hi feu aquí? D'això es tracta precisament. Estic provant de recordar-ho. Qui sou? Marc Noblesa, lampista, carrer del Sol, número 3. Però no recordo on és aquest carrer ni l'ofici de lampista. Sé que sóc aquest tal Marc pel retrat, però no sé res més. Vaig perdut, sabeu? I com heu vingut a parar al meu jardí? He vingut atret per alguna cosa, però no me'n recordo. No és pas per l'anunci. Sí que és això! He vingut per això! Ah, és que heu perdut alguna cosa? Es veu que sí? Però no me'n recordo. Bé. Procedim amb mètode.
No us manca res? No us trobeu a faltar res? L'única cosa que trobo a faltar és la memòria. Em sap greu, però el que hem trobat nosaltres no és això. Amb tot, veniu amb mi i mirarem el que es pot fer. Deixeu-me estar aquí. L'olor de les pomeres del jardí sembla com si em volgués recordar alguna cosa. Tinc una mica de memòria al nas. Tinc gravada la imatge del jardí il·luminat per la lluna plena. Veieu? Tot això que estic dient és com si ho veiés des d'aquí dalt. Caldrà que hi pugi per tal de completar el record. Endavant. Feu-me escaneta si sou servit. Pugeu, sisplau. Què és això? Home, això és una caixa de lampista. No sou lampista, vos? Segons el carnet, sí. Però mireu, què hi tinc aquí? A on? Aquí. Oh, sí? Oh, hi teniu un bony? O, més ben dit, allò que en diuen una banya. Sí, home, us han donat un cop, heu caigut, no ho sé. Ja ho sé! Vaig pujar aquí dalt i vaig caure de clatell. I vaig perdre la memòria. I quin afany us manava enfilar-vos? Vaig pujar-hi per aprendre una poma. Una sola, enteneu? Ho feia cada dia en tornar de la feina i mai ningú no hi havia tingut res a dir. Oh, però perdoneu, de vegades parlem sense saber qui ens escolta. Jo ja m'he presentat. Em voleu fer el favor de la vostra gràcia? Sóc l'amo de la casa, del jardí i de les pomes. I ja l'he feta. Ara tindré que donar explicacions. No us les demano. Quan us dec per la fruita? Apa, home, apa. Aneu-vos en nom de Déu i no en parlem més. Tinc per costum usar només bitllets grossos. El cinquè visitant era... Bé, però per què explicar un per un cada cas de les persones que van venir atretes per l'anunci? La fatiga em dominaria a mi i a tots aquells qui bonament em seguissin. És el cas que el meu jardí era el centre de la vida del país. Hi havia mares que havien perdut els seus fills i els retrobaven sota una mata de girassols. Hi havia marits que reconquistaven l'amor perdut de les seves esposes sota d'arbres que em pertanyien. En el meu jardí es feien transaccions sentimentals i d'altra mena i la gent s'agradava de venir-hi a fer dringar les passions. When a Saxon is stand up at now, Margaret, can find a born named fade well and never temis named now. You better know way now. Yeah, yes, and Saxon is started book in Catalan is shall find his love now. And they're going in all Pepe Floristeria guns. I better know way. Yeah, yes, and Shabbos loving now. If find a born game lamed temis storming find his love Davis fain is fain. I better know way. Yeah, yes, and Shabbos storming flowers now. Torino. Sis plau necessito un planto. Però no puc perdre el meu temps. Necessito un planto que creixi en pocs dies. I want to find his love to never in any way. Aquí en teniu una que creix en tants dies. I want? I better know when I'll find her. Yeah, yes, and Shabbos is coming and let me find his love tin come and Shabbos live funny better gun bind and ball in the blonde. Well, no, no. Yeah, yes, I'm fine, no. Oh, no. La catasichu atase mes rapida. The speeding flowers can find it when I find his love it now. I mean, no way now down. Yes,
yes, and Shabbos Lobatin now fine. And funny well now, everybody know way. And Shabbos Lobatin know, senorita, fotos, flirte, client, and Shabbos Lobatin. Aquesta triga la meitat. I won? Everybody know what? Yes, yes, and Shaman know, Margaret can find some Lobatin anyway. A Shaman Slabin thing this called a famous Lobatin now. Everybody know way, yeah, yes, and don't Tony, Shabbos Lobatin know. Oh no, Ankara is too much. I went too much and find it out. It's like no fix it now. Ankara is massa. I find a Shabbos Lobatin massa window and I never. I mean, no way now. Yes, yes, Margaret can find a Shabbos Lobatin way now finds name more. I mean, no way, no, nice lane. Yes, yes, pobrecita Margarita can find a Lobatin way. Digueu el que voleu, però la llei em priva de vendre aquesta mena de plantes sense que el client accepti la total responsabilitat de la compra. Si esteu disposat a firmar uns papers... Hey, when? Everybody know why no papers? Yes, yes, Margaret can find a Shabbos no. If find every time a born can find a Shabbos no I find it when no bishop born in came town find a Lobatin came sometime find slamming in now. But we now, yes, yes, and Shabbos no find out oh way, and down by them and not find out. Oh, we know why now, yes, I'm told you're living down night finished lovely. I've been Feinstein's taking five porn in God's love now. Everybody know why now? Yes, yes, Margaret, Kim Thomas Shooks and stuff, and let me go now find out low. I need shock and tell boy, no. When now? Everybody know why now? Yeah, yes, and Chevy Scott finds Levy Tim the Stone and famous lemon now. A show is Sal Capuglia. Quin nom té? Oh, és una variant poc coneguda de la Hedera helix. I went? I know Hedera helix. Yes, yes, Margaret. I went to Jackson and Thomas Levin now. I find out. Oh, the dollars, please, in Chevy's name. I find it slab. I can't find it all. Hedera. Si viu lluny, és millor que no s'entretingui pel camí. I went? I know where now find out all and Hedera helix. Yeah, yes, in Chevy's now. Hedera helix and funny word love can't slab it not find a bear. I did one now. Backs and Tom. By the way, yeah, so fun. It's what we're doing now. I shall know, Margaret. I already know where. I'm a Saxon stomach name. I mean, no, wait, now, Tommy, come on. I have some toy and Alex and Tommy Queen. I find no, me, no, Margaret. I mean, no, wait, just come on, come in. I mean, no, Tommy, come on. I was getting first, come in. Wait, no, run, no, I was still, no, Margaret, come find out. I still, no, this thing, I mean, no, yeah. Sant Marc, Santa Creu, Santa Bàrbara, no ens deixeu.
patas de dulce cantar, serenas noches de suave brisa, bajo las palmas de la arena, la luna llena, tabaco y caña y un recordar, glorias y honores y sin sabores del navegar. Desde la popa de mi navío siembro una estela en el ancho mar. Será el camino que a ti me una si a tu tierra no he de pisar. Hoy que el destino de ti me aleja, siento tristeza al decirte adiós. Mi ser se añora, mi alma llora, lejos de ti. Hacia otras rutas, hermosa Cuba, debo partir. Una vegada, un nen que es deia Abel es va inventar una paraula nova. Antaviana. L'Abel va enamorar-se d'aquella paraula tan seva i de moment se la va guardar com un secret. Antaviana. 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 Què dius? No res, és la lliçó de geografia. De fet, la seva paraula tenia realment una dignitat geogràfica. Antaviana? Sí. Hauria pogut ser el nom d'un continent llunyà, una mica perdut i mal explorat, amb indis i plantes carnívores. Si ell en descobrís un de semblant, enfocant-lo amb els binocles des del pont de la nau, el batejaria sense pensar-s'hi. Ja es veia, dibuixant el mapa, humitejant el llapis amb la punta de la llenga i fent el contorn amb tots els accidents de la costa. El pintaria de color taronja i després, mirant-s'hi molt, traçaria les lletres en forma d'arc, espaiant-les perquè no tapessin cap riu. An-ta-vi-a-na. Aquella bata li agradava. També se'n podria dir Antaviana, però una bata no acostuma a tenir un nom per ella sola, com l'espasa del rei Artur o el cavall del Cid. No badis més, Abel. Avui et posaran un 0. Ai, aquest xicot no farà res de bo. Jo a la teva edat ja dividia per 4 Vet aquí, que la seva paraula podia servir per a les qualificacions, no pas les dolentes, naturalment, sinó per les notes més altes. Alguna cosa que volgués dir més que notable o més que excel·lent. Avui he tingut Antaviana de gramàtica. I si l'oferís al govern? Es va sentir seriós i transcendent, ple de civisme. El govern sempre deu anar escàs de noms amb tantes coses com té per etiquetar. Desperta't, Abel. Avui se t'ha enganxat el coixí a les orelles. No, mare, no, és que m'hi fixo molt. Coneixent el perímetre he de trobar l'àrea de la circunferència. I si es tractés d'una paraula màgica? Podia haver-li arribat per revelació.
Havien donat tants casos? Antaviana, en nom del poder que pots donar-me, et conjuro a fer-me aprendre de memòria tota la geometria, el grau superior i tot. Antaviana, Antaviana, ai! Què passa, Bert? No res. Ja deus haver fet un disbarat. No, m'ha caigut una mica de xocolata sobre les tovalles. Oh, sembla una maledicció. Sempre que aboques alguna cosa ha de ser damunt les tovalles netes? És que no pares mai. D'un cap de dia a l'altre. Sembla mentida la poca consideració que em teniu tots plegats. En aquesta casa ningú no m'estima. Antaviana, torna la taca dins de la tassa i que no hagi passat res. Torna la mare a la cuina ben tranquil·la i treu-li del cap això que no l'estimo. Antaviana, presenta't. Antaviana, surt del llum o de l'ampolla. El poder que tinc damunt teu, Antaviana, acut de seguida. Antaviana. Antaviana. Però, Abel, què et passa avui? Apa, esmorza, que ja t'he posat una altra tassa. I no t'entretinguis ara, que faràs tard i el mestre es fa vell. Per què tens el cap tan buit, eh? Quan t'acostumaràs a pensar una mica? Antaviana. Realment havia fet una troballa preciosa. Així que arribés a l'escola, proposaria a l'Ernest, el seu millor amic, de canviar Antaviana per la seva baldufa nova. La baldufa de l'Ernest, amb punta d'acer i un cordill de fibra vegetal molt resistent, li tenia el cor robat. Santa Maria, Mare de Déu, perquè per nosaltres pecadors, ara és l'hora de la nostra mort, amén. En el nom del Pare, i del Fill, i de l'Esperit Sant, amén. Tessa. Tessa. Va, dona. Àvia, Què? es pot veure el mar des de la finestra? El mar? No, dona. El Tibidabo el tapa. Vull dir des de l'altra banda. I ara? A l'altra banda hi ha el bosc de Can Riera. No diguis ximpleries i vesteix-te de pressa. Apa, cuita! Tessa, que has obert la finestra de les golfes. Sí, Que no saps que és una finestra condemnada? jo no sabia que... I ho has vist tot? Tot no ho sé, però Déu-n'hi-do. Doncs mira, has heretat un record de l'avi Josep, al cel sigui. Quan va venir d'Amèrica, deia que no hi tornaria mai més. Però de vegades s'enyorava. Pujava a les golfes, s'asseia davant la finestra i somiava amb la seva bricbarca. Segons ell, la veia talment... Què és una bricbarca? És un vaixell de 3 pals, que no l'has vist? Ah, sí.
tia. Els records es poden heretar? Tractant-se de gent de la família, sí. Jo mateixa he heretat una por als borinots que no sé si em ve de la banda del pare o de la mare. I ja saps que els borinots no fan res. Alguna cosa deuen fer, si no, no existirien. Vull dir que no piquen, dona. Estaria bé que els records dolents es poguessin matar. Com se t'ha acudit això? No ho sé. Jo mateixa hi he pensat una colla de vegades. Alguns records, si pogués, els desfaria a cops d'aixada. Però el record de l'avi Josep al cel sigui és bo o dolent? La veritat és que es tracta d'un record d'ell, i només ell podia saber-ho. Però era un bon home, l'avi Josep al cel sigui? L'avi Josep era un home, i tenia moments de tot, com tothom. Quan li venia la múrria, fèiem veure que no ens n'adonàvem. De vegades, sobretot des que van començar a pesar-li les cames, nosaltres mateixos el pujàvem a les golfes. Quan ja en tenia prou, baixava tot sol a la cuina, demanava cafè fort ben negre i s'hi posava un rajolí de rom. Pugem-hi! A on? A les golfes! D'això no se n'ha de parlar més. És una cosa íntima, un secret. I els secrets, si no es guarden bé, perden substància. Apa, ajuda'm, vinga. Oh, àvia, totes les nenes de l'escola en tenen. I si no se'n pot presumir, de què serveixen? La Maria de Can Domènec en té un de molt gros i el fa servir per amenar-nos a totes. Amb el que tinc jo ara de la finestra de l'avi Josep al cel sigui, podria arribar a ser cap de colla. La Maria de Can Domènec. Sí? I quin secret té? Hem quedat que d'això no se n'havia de parlar. Però és un secret molt gros. Enorme. Tant com el de la finestra. D'una altra mena? Només vull que em diguis una cosa. El secret de la Maria té relació amb l'hereu de Can Domènec? Doncs sí, amb ell i amb algú altre. Au, àvia, no dissimulis. Va, són mentides. Ja saps que a pagès la gent s'avorreix i s'inventa històries. No hi pensis més. Apa, vés-te'n cap a l'escola. Au. I no t'entretinguis amb ningú pel camí. Tingui, senyora. Ostres! Per la teva bona acció pots demanar el do que vulguis i te'l concediré. Què et passa? No res. Estic una mica sorpresa perquè em pensava que tot això de les fades eren històries. No t'emboliquis, ho salaràs. Apa, demana i vés-te'n que faràs tard a l'escola. Sí? Doncs vull una bossa enorme plena de carmeles. Pressa! En moments com aquests s'ha de ser espiritual. Doncs una vareta màgica com la seva. Nena, que l'ambició és una mala consellera. Que té pressa. Tu ho entens, descarada. Doncs que tingui la facultat d'alçar amb la mirada qualsevol objecte o pes. No. Sí. Salacatula, machicomula, dividi-babidi-bum, bum. 7 palabras de magia que son. Dividi-babidi, dividi-babidi, dividi-babidi-bum, bum. Quin descans! Aquesta senyora semblava boja.
portava croquetes d'ahir per esmorzar. Qui sap si les deu haver llançada? Oi que les fades són una mica neurastèniques? Hi ha de tot. Potser van mal aconsellades, però procura que no et sentin. Gràcies, nena. Ja hi som. És el lladre. Parlem-ne. No cal. Jo us guanyo. Així mirant-ho al primer cop d'ull, peso 20 quilògrams més que vos. Aquest avantatge natural m'estalvia tota mena d'explicacions. Porteu armes? No. Raó de més. Però això no és una qüestió de força. Hi ha la moral, compreneu? Sense principis no anireu enlloc i tothom us mirarà de cua d'ull. La moral és el pes més inútil que pot carregar un home. Que hi creieu de debò, en la moral? I tant, mare de Déu, i tant. Mireu, em feu una mica de llàstima i vull que rebeu l'ajut de la meva experiència. Temps passat, també jo em refiava de la moral, sí. Era casat, tenia un fill, un amic del cor i un negoci. M'havia guanyat la fama de ser l'home més bo del barri. I, per tant, el més taujà. De vegades fins i tot el meu propi tedi m'esgarrifava. Però la pau de la meva llar, el bon nom de la família i la netedat de costums em feien companyia. Aguanta't, noi, aguanta't. Tot això tindrà el seu premi. I sabeu quin va ser el meu premi? Ara us ho explicaré. El meu fill, que acabava de fer 14 anys, va fugir amb la minyona. Esverat vaig anar a cercar la meva dona per tal de compartir la pena amb ella. Però només vaig trobar una carta seva, en la qual m'explicava que, cansada del meu ensopiment, se n'anava a viure amb un senyor del tercer pis, que ell sí que era simpàtic i sabia viure. Desfet, vaig decidir submergir-me en el negoci. I al cap d'un parell de dies m'assabentava que el meu amic de l'ànima, valent-se d'una maniobra comercial, me l'havia pres. I el bon nom que tenia pel barri, ja us ho diré. Quan jo passava pel carrer, la gent es girava a mirar-me i reia. Com podeu comprendre, era un bon moment per fer balanç de tot el que havia estat la meva vida i decidir que fins aleshores havia errat. No es pot anar contracorrent. I si vas, em pagues les conseqüències. Això quedava tan clar que vaig decidir canviar de vida. Ara trobo que faig el que vull i tothom troba que estic tan bé. Les dones em sol·liciten, els coneguts proclamen la meva simpatia i fins i tot la gent del barri quan els vaga diuen entre ells: ja ho veus, tan asa que semblava i encara farà carrera. Això és tot. Si us pot servir d'alguna cosa, aquí ho teniu. Vinc amb vos. No voldria ser víctima d'una decisió massa tardana. Interrompem breument la nostra programació per donar lectura a un flaix informatiu. Ahir de bon matí, els lladres entraren en un pis de l'Avinguda Oriental. Entre altres objectes de valor, hom trobà a faltar l'amo de la casa, ja que ningú no sap donar raó del senyor Calders, ciutadà honorable i contribuent de bons costums. I fins aquí el nostre flaix informatiu. Vinc a cobrar el gas. No tenim gas. Doncs que sigui l'electricitat. No en tenim d'electricitat. I què me'n diu de l'aigua? No tenim aigua. En aquest cas, si em fa el favor, la violaré, que és una cosa que sempre ve de gust. Us vinc a fer saber que l'exprés de les 10 ha descarrilat.
Que ho dieu amb pretensions de notícia, això? Vos mateix ho dic perquè es prenguin les necessàries providències. Ja podíeu suposar que no us esperàvem a vos per a saber el que fes el cas. Coneixíeu la notícia? L'Exprés de les 10 descarrila cada dia. Ah, sí? Sí, és una mena de tic. Però i la gent? No n'hi ha gaires que l'agafin. Per pocs que siguin els viatgers mereixen garanties. Els tenim assegurats. Que en sou de quimèrics. M'havien delegat per assassinar un funcionari. Havia de complir, encara que em vingués a repel. Quan un home milita, ha de ser disciplinat i obedient. El funcionari em va rebre de seguida i en asseure'm davant d'ell, a l'altra banda de la gran taula de ministre, vaig obrir la cartera de mà i em vaig treure la pistola amb el silenciador posat. El buròcrata es va tornar groc. Em feia llàstima. Potser era la falta de costum. El cert és que no em decidia a engegar-li el tret. No hi havia prou franquesa. Què li passa? Em va preguntar el personatge. És que vostè hauria d'ajudar, vaig respondre-li. Si disparo amb presses i el toco malament, patirà i em farà patir a mi. En canvi, programant-ho entre tots dos, podem encertar de bones a primeres una ferida fulminant, mortal de necessitat, que ens permeti prescindir del dalt a baix de l'agonia. Em va dedicar un gest despectiu amb el braç, com si m'enviés a la porra, i s'alçà del sitial, amb l'aire de fer unes quantes gambades. Quiet! Vaig cridar-li. No s'aturà, i ni tan sols es va girar per mirar-me. Recorregué el despatx amunt i avall, sense reparar en la meva presència. Miri, que si disparo de mala fe i li toco el nervi, la sentida pot ser brutal. Hi ha fiblades pitjors que la mort mateixa. Com està d'anatomia topogràfica? No sé anatomia de cap mena. La idea és anar de cara al cor i deixar que la naturalesa faci el seu curs. I on tinc el cor, si no és indiscreció? Al costat esquerre, com tothom. No, home, no. Com tothom el tinc entre els dos pulmons, justament damunt del diafragma. A vostè li falten els coneixements indispensables. M'havia fet a propòsit de tenir paciència, perquè, pobre home, prou tribulació devia passar. Bé, no ens posem nerviosos. A mi no em costa gens de tirar on vostè digui. Al capdavall l'interessat és vostè. La nuca. Un tret a la nuca amb l'arma frec de pell mai no necessita avís. Vostè mateix? No em figo del seu encert. No es mogui que l'indicaré el lloc exacte. Jo romania assegut. Ell va acostar-se'n per darrere i amb la mà esquerra m'obligà a ajupir el cap com fan els barbers amb els seus clients. Endormiscat, esperava que el meu antagonista em toqués amb la punta del dit índex el precís indret fatal. Però, en comptes d'això, va agafar d'una revolada l'escrivania de plata que tenia a la taula i me la va estampar al clatell. De la presó opina que he quedat bé, que he tingut una sort enorme. Són punts de vista. Sordejava una mica i amb el cop he millorat. Ara, d'això a tenir sort. L'advocat d'ofici creu que n'hi ha per anys. Que me la carregaré de valent, sobretot pel detall de portar armes sense permís en un centre oficial. M'agradaria saber què hauria passat si hagués demanat permís. Són una colla d'hipòcrites. Ara recordo amb nostàlgia el dia de la reunió secreta durant la qual van adjudicar-me l'àlies de la hiena. La hiena. Un pseudònim massa suggestiu per tancar-lo entre murs de pedra.
sóc egoista. Si pogués, en faria donació al grup en qualitat de reintegrament. Però el grup l'han fet miques a còpia d'acorralar-me a preguntes nit i dia, amb una existència criminal. Els han agafat a tots. I ara, en estat de plena lucidesa, lliurement, sense coaccions de ningú, vull deixar el meu sobrenom a qui em pugui fer un bon ús. En principi, deixo el meu sobrenom a un asil d'orfes, amb l'esperança que poc o molt apreciaran que és tot el que tinc. Penso que potser hi haurà qui en sortirà ofès i enardit, amb prou punxades i raons per utilitzar-lo amb pugnacitat vindicativa, i que la hiena obtindrà finalment el relleu immortal. Mira. Sembla mentida, per això, Isabel, filla, que siguis tan tossuda, sembla mentida. Per què no et poses una samarreta? Com vols que em posi una samarreta amb aquest vestit? Que no veus com m'assassima aquest vestit? Perquè Si portava l'abric de pells a sobre, mamà. El que vulguis, Isabel. L'aire entra per sota. Ja ets grandeta, dona. Per això mateix, filla, que ja ets grandeta per fer aquestes tonteries. Sembla mentida que tinguis tan poc enteniment, Isabel, filla, em fas enfadar molt. Li dic que el sermó ha estat molt llarg, oi? Que el sermó ha estat molt llarg, el sermó. 3 quarts d'hora ha durat, de rellotge. No pot ser. No pot ser un sermó tan llarg. Cansa. És la pega d'aquest vicari nou que ens han posat ara. No el coneixia, aquest xicot. És un xicot que és jove. Massa jovenet. Molt bon noi, Personalment no. Fa cara de bon noi. És molt trempat, molt. Té un avès pesat. Escolta, ja el veus amunt i avall. Porta un casc. D'aquests moderns d'ara, saps? Però no, de predicar no en sap. No, home, no, li falta... S'ha d'aprendre. És que no sap... Sí. No sap com acabar-ho, Ho vol fer massa bé. Sí, mamà, vol impressionar-nos, fer mèrits. Home, perquè està començant. És que han de pensar que la missa del gall és una missa que és molt diferent de les altres. Perquè és una missa que, escolta, et comença molt tard i t'hi va gent d'edat, i t'hi va canalla. Jo mateixa. Jo pateix per tu, mamà, avui. Han de tenir una mica de senderi. Em sembla que l'any que ve ho miraré per la televisió. Molt millor, Faràs molt bé, mamà. Sí. Em sembla que per la televisió no li valdrà, mamà? Aquí? A la mare? Sí, home, sí, a la seva edat, sí. A partir dels 75 anys ja val. S'ho vaig llegir jo l'altre dia a la fulla parroquial. Em sembla que a la meva edat ja tinc dispensa. Jo em pensava que només els hi servien els invàlids, oi, els paralítics... No, i a la gent gran també. Ja ho preguntaré, però em sembla que sí. Però és que he passat massa fred avui. No, bueno, això també és aquest any, que està fent un fred que no és normal. Això és veritat, això és veritat. Es veu que ho ha dit el hombre del tiempo, que és una ola de frío. Tota Europa. No us heu fixat? Quan hem sortit a l'església, el que queia no era aigua, no. Aigua, neu. Sí, comentàvem, te'n recordes? Sí, des de l'any aquell del fred, us en recordeu, de l'any del fred? Un any del fred. Sí, ara deu fer 6 o 7 anys, no pas més, no? Va ser, mira, ara t'ho diré exactament, va ser el 56. El febrer del 56, no us en recordeu? Quan em van operar de l'apèndix. Si va ser aquell any que es van rebentar les canyeries. Exactament. Mamà, l'any que se'ns va morir el periquito. Tu me'n recordes? El papito. Sí, va ser l'any que jo vaig estar a la mili, no se'n recorda, mare? Estava a la mili allà a Jaca. Tu feies el servei. Sí, te'n recordes que te vaig enviar una fotografia que estava tota la tropa allà? Que jo et vaig enviar uns mitjons de llana, oi? Sí, i tant, i Que tant. tan de bé. Molt bé, mare. Tota la companyia els volia. Em deien el niño de los michones. Audan, mamà. Els vaig fer Mamà. Ho sé, moltes hores de ganxillo. Escolta, l'Ernest us vol recitar un poema. Poema? Què escriu? Que has fet un poema, Ernest. Cada any, per Nadal, cada any, no falla mai. Ja veus, i jo no me n'havia donat. És que ho fa d'amagat, mamà. No és res, un parell de quartetes. A veure. Ai, si no fos aquesta nit tan clara, seríem tros de carn i pensament que no coneix d'on ve, ni on va, ni on para, pell d'home que arrossega el corrent. Però el Nadal ens ha pintat el rostre amb un vermell precís i decidit.
i ens dona un sentiment de llar, de sostre, de família, de nissaga i d'esperit. Nadal 62. Molt bé. L'ha agradat? Molt bé. Ai, miri, mare, que no s'ha posat la nena, miri la tonta. Isabeleta, plena. T'has emocionat, filla. Sap el que aconseguirà? Sap el que aconseguirà? Que no escrigui més poemes. Ai, no t'ho prenguis així, home. Com li agrada l'Ernest per això. És que el que passa m'emociona perquè li surt d'aquí, oi? Sí, De dintre, no sé on Això és una afició que ja em ve de jovenet. Ah, sí, ja de jovenet feia. Quan es porta dintre, sí. De promesos em feia cada poesia. Ai, que contenta s'ha posat. Ara ja no estic dolent. Entre la feina Sempre i passa el el mateix. De treballar ara, no? Però per Nadal sí, eh? Per Nadal cada Ja any. veus quin acostum més bonic, És com una matemàtica, eh? O sigui, a principis de mes... Per la Puríssima. Sí, més o menys. Sí, ja pels veus. vols de la Puríssima. Em tanco una tarda al despatx, escolta'm, i d'allà on surto, si no em surt el poema, eh? Però això... Però a rajatabla, Una eh? disciplina. Però tot això que vols que t'hi digui, Ernest, s'ha de ser artista, s'ha de portar dintre. Ha d'agradar. Amb això es neix, mamà. Perquè jo encara que em tanqui en el despatx em sembla que no en trauríem Vostè també trauria. Això són aficions que un té, eh? Això Perquè, s'ha de escolti'm, portar si jo em dintre. fiqués a la cuina a fer uns canoles... Cadascú no sé, mamà. Esclar que sí, cadascú ha de fer el seu. La Isabeleta recitava molt bé, de Sí, petitona. era la preferida Jo del volia papa, ser no? artista, Recorda, mamà, el te'n papa recordes? era És que tu, l'hermaneta del fill meu, seu... eres un desastre. Ai, quants càstigs. Feia no això, sabia la com nena. per aprendre Per la això, música. feia molt Tu els negocis. Qui vol xampany? A veure, que obrim el Sortit xampany, d'aquest obrim tipus el del mundo. xampany. A veure, ui, que bé. Poqueta la mamà. Vol una miqueta? Una miqueta, No n'hi una poso miqueta. gaire, que ja sap què li va dir el doctor. No, home, no, que un dia és un dia, Ernest. Ja sabes que la mare sempre la Tu sempre dius el mateix, i per Nadal sempre et puja el sucre, mamà. No fem tonteries. Un dia tindrem un susto amb la mamà. No passarà res, una copeta no fa res, veritat, mare? Si menjo verdura al bullida Va, tota acabem la festa en pau. No tinguéssim un daltabaix. Escolta'm, Mamà? Avui et toca a tu. Fer el brindis? Sí. Ui, no. Ara, dona un xasco, ara. Mama, no sigui així, Vinga, dona. Va, que estic jo aquí. Vinga, va, amunt els cors, amunt els cors. Sí, no. Vinga, amunt. Vete la que flamenca, ella. Perquè puguem celebrar-ho tots junts i per molts anys, en pau, amor, justícia i Caritat. caritat. Molt bé. Molt bé, Bona Nadal. Isabeleta, Bona filla, bones festes. Un petonell, mamà. Bon Nadal a tothom. Ai, mira que no arribo. Bon Nadal, filla meva. Bon Nadal, Bon mamà. Nadal. Ai, que està bo. Ai, que és bo aquest xampany, mamà. Cada any que passa Ai, que és li més agrada. guapa i més jove. Ai, Sí, tant sí, que sí. Contenta que hagis vingut. Vine aquí, Vinga, Eugènia. Vinga, aquí, quina estima més que jo en aquest món. Quina estima més que jo. Ui, ens fem grans. Sempre perquè ets molts de Déu. Sí, sembla que És era que ahir, Podries I amb treballar balleig a amb Barcelona. bastoneta. Com una reina, Sembla mare. mentida que sempre Nen. hagis d'estar Bon Nadal, xato. Fills meus, em feu molt feliça. Molt, Sí. molt. Quan us veig així a tots reunits i que ens estimem tant. És molt bonic. Això no té preu, eh? Preu. Això és el millor de la vida, nen. Important, És això. el tot d'una família. I no passa a totes les famílies, no? Sí, hi ha cada mare magnum, mamà. Ai, Sí, saber. i tant, i tant. Podem donar gràcies a Déu. Tenim molta sort, fills meus. Mare, mare, mare. Què us passa? Ai, no sé. S'han sentit com uns sorolls a la porta. Què uns sorolls, nena, que han trucat? Que espereu algú? I ara, Què hem d'esperar? aquestes Volia hores? sortir de família. No, han trucat. Jo no he sentit Pot ser res. algun veí o... Doncs se Calla. sentia ben clarament. Potser sí. Potser sí que són els pàmies, no esperaven algú. Calla. Què li han Sí, dit? sí, Els sí. pàmies, Que li els venen seus aquells tesores cosins, li venen aquells cosins que té clar. Vic, mamà. Sí, mamà. L'Enriqueta. No te'n recordes? Sí, Si éreu venen molt amigues, sempre cada anàveu a la any venen, peluqueria dona. juntes. Mamà, que la van operar d'un tumor, no te'n recordes? Pobrissona, sí que me'n recordo Escolta. que tenia un tumor al coll. No, sí, a baix, si se'n va parlar de... Sí, que és veritat, sí. Ui,
Sí que truquen, sí. Aquí estan trucant, aquí. Vés a veure aviam qui és. Va. Nena, a mi no em fa cap gràcia anar a obrir la porta a aquestes hores. Vols que t'acompanyi? Vols que vagi jo? No dic això. Està bé, tu? Sí, per favor. Fa fred al carrer! On són els nens? La nena és a la seva habitació, dormint. Però si no parla més baix, la despertarà. Despertar nens forma part de la meva feina. Li han donat una mala adreça. En aquesta casa fem reis. Si abans de marxar vulguis prendre una copeta... És impossible que m'hagi equivocat. Jo no m'equivoco mai. Si he entrat en aquesta casa és per alguna cosa. No és qüestió de nens o de jocs, sinó de la institució que represento. Poden suposar que no vaig de casa en casa preguntant si necessiten nines o cavalls de cartró. Qui sap? Els protestants es valen de recursos més absurds encara per tal d'obtenir la difusió de les seves idees. Això no té res a veure, senyora. Ah, no? No, miri, cada any porto regals als nebots d'un bisbe que tothom diu que arribarà a cardenal. I vagi... Ens estem allunyant del tema, eh? Miri, nosaltres aquí som una família liberal. Jo? Ja està bé, que cadascú pensi el que li sembli. L'únic que passa és que vostè ens ofereix uns serveis que nosaltres no hem sol·licitat, eh? De forma i manera que tingui la voluntat. Potser que no ho hagin sol·licitat. És que és tremendo, eh? Però jo no puc admetre. Miri, sigui com sigui, actua a la descoberta. En aquesta casa no fem arbre. Té algun sentit la seva presència sense arbre? Nosaltres fem pessebre, escolti'm, pessebre de tota la vida, eh? Arbre mai, pessebre. Va, nena, escolta, pessebre, com si no el veiessis, Això mateix, saps? molt bé, home, jo està prenent la pena aquest home. Em sembla que esteu una mica antiquats. Maleducat és aquest, eh? Madonna, em sembla que hi ha altra manera de dir les coses. Sí. També hi ha una altra manera d'entrar a les cases, mamà, i no per les Encara em pot finestres. donar les gràcies que no truqui el 091. Sí, Amèrica, escolta'm, Amèrica t'entra... Arallanamiento de Morada. Amèrica és Amèrica, allà com Nena, mira, la Maria Montserrat. S'ha despertat la nena. No, si ja ho sabia, ja ho sabia. Qui és aquest municipal tan estrany? És el Santa Claus, Bleda. No te'n recordes que te'l vaig ensenyar una portada de The Saturday Evening Post? Ho veus? Per això no m'agrada que portis aquesta mena de revistes a casa. Fullejant-les, els nens s'acostumen a noms i idees que en són absolutament forasters. Tu no has demanat una cuineta? Sí? Ja ho veuen. No m'he presentat sense més ni més. Porto la cuineta demanada. Quina mena de cuineta porta? És una cuineta amb aigua de veritat. I amb portes que s'obren i es tanquen. Tanca els ulls. No, se me l'engatussarà, Ai, mira! Obre els ulls. Ah, no! Com aquesta en tinc 3 de raconades per quan venen nenes més petites. Jo n'he demanat una que té un forn automàtic i 3 focs que s'encenen i s'apaguen. Que em porta alguna d'aquestes? No d'aquestes. De la porta. El Reis, nena, el Reis te la portarà. Vine aquí, va, escolta. Vaja, prou! Estic acostumat a que em rebin bé. A veure si encara hauré de demanar, per favor, que m'acceptin uns quants obsequis. Aquí no hem demanat res. De totes maneres, si el senyor s'entesta en deixar alguna cosa i nosaltres no hem de firmar cap paper, jo no veig cap problema. No podem prescindir dels sentiments per uns quants regals. I vostè podria fer-me el favor de callar, estimada senyora? Escolti'm, la meva senyora, això. Si no fos per l'uniforme que porta... Esteu fent malbé les festes de Nadal! Això s'acabarà com el rosari de l'Aurora. Tu passa. Això s'acabarà malament. Estarà content. Em sembla, senyors, que vostès no coneixen la significació resplendent del Nadal. Que seria portar per la vanitat si afirmés que constitueixo una de les al·legories més simpàtiques de la Diada. Gairebé a tot el món, milions de nens esperen la visita del ballet revestit de santedat. I fins i tot la gent d'una més primària educació em reben a mans besades. Suponguem que m'hagi presentat per error. O bé, fins i tot,
conduït per un afany de proselitisme. Què vol dir proselitisme? Què? La meva és una causa justa. Almenys se'm podria oferir seient. Si vostès mateixos, quan l'ocasió arriba, procuren deixar un plat amb aigua i uns rosegons de pa per als camells dels reis, no sóc jo mereixedor d'una més gran gentilesa. Ah, quedarem com uns maleducats, ara, escolta'm. Com uns gitanos, com uns gitanos. Si volgués prendre una mica de xampany i unes quantes neules... Gràcies, àvia. Apa, vingui amb nosaltres, vingui aquí amb nosaltres. Ui, ell no em fa cap gràcia per No això, tingui por, que no li faré res, home, No, vingui. home, no, vingui. No es preocupi, si és molt bon xicot. El que passa és que té aquest pronto, sap? Però és molt bon, no es preocupi. Ja l'agafaré. Va, Maria Montserrat, posa dreta, guapa, posa dreta, escolta, mira. Per què no li cantes a aquest senyor aquella Nadala tan bonica que t'han ensenyat allà a la parròquia, eh? Ara cantarà la nena, canta-li. segui. Escolti la nena, ara li cantarà una cançoneta molt bona. Un estel cauant al prat, una flor s'esbadallat, tot pelant juga al ramat, amb la rosa macarulla, al·leluia, cor la sang. Isabel. Al·leluia, mon gebrat. Isabel. Al·leluia, Déu és nat. I a Belém van els infants i els amics d'ençà les mans i els promesos i els germans i la vella amb sa capulla. Al·leluia, dia anant. Al·leluia, els nostres cants. Al·leluia, catalans. Molt bé. Que T'ha agradat, iaia? Molt. I molt. Després vine a la meva habitació i et donaré 5 duros. Els aneu a Vindoreta, Ho ha fet bé, oi? Que és molt bona. canela fina, eh? No s'ha fet estranya, no? No, és simpaticota. Sap què ha passat abans? Què? Que ens ha donat un susto. I ara, què diu, ara? una mica de susto. Sí, és que no ens havia entrat mai ningú per la Ai, finestra. ve tu, qui diu que ja havia tocat a la porta? Escolti'm, això per una altra vegada que vostè vulgui venir, el que pot fer és telefonar abans. No, això no té. No Això costa no té. res. Doncs, Què diu, guapa, què diu? què fem al salt als Reis? Glups. Que fem al salt als Reis? Ja me'n vaig. No cal que reprenguem el joc de les paraules dures. Seria inútil negar que la proclamació dels drets de l'home ha ocasionat un esmussament de la fantasia. Ja no es poden fer miracles sense el permís explícit de l'interessat. La gent està tan feta malbé pels progressos de la ciència que ja no admet més d'un prodigi metafísic per any. I vostè no s'hi amoïni, cregui'm. Eudald, ajuda el senyor a carregar-se el sac. Escolti'm una cosa, miri, jo li puc donar 10 durets per un sant. Ernest! Home! L'acompanyo a agafar un taxi. Adiós, faci bé. No em trobo gens bé. Ni jo, mamà. Sembla Maria que el Montserrat, xampany m'ha escolta, fet una mena de vols que groc. sortim I això és el disgust, també. al Papa Noel? Sí. Eh? Li Vols diràs que ens fem adiós a una la infusió? Maneta? Mira, va, Potser una mica de cerebrina. Oi, Oh!
Mireu, està nevant. Que mira, ja. Quina nevada que està aquella. Això són angelets que cauen del cel. És tot blanc. Mira com va anant, digue-li adiós. Adiós, Papa Noel. Adiós. El nostre pas damunt del camp i una tendra escalfor. No comencem, I ara què té? No ho sé, mama, jo què sé, que no sóc adivina. Isabel, no et posis nerviosa. Ja la tenim, ja ho sabia jo. Home, Ernest, una mica de vista. Tu també, adéu amb el Papa Noel, sembla que no la conec. Estàs molt lletja quan fas això, Maria. No. Ja vull a Papa Noel! Se n'ha anat el Papa Noel, nena, que no ho has vist, s'han anat, no hi és res. Ni cuineta, ni... Sí, ja la tenim, Ernest, ja la tenim. No vol fer el favor de deixar-me tranquil, que ja em tinc una criatura. No m'has de fer tu, Escolta'm, s'ha acabat, He dit que s'ha acabat. Vols veure com et cau? Nena, que la mamà està molt nerviosa, Un platallot que la paret contra un altre. Passa, nena, prou, no vull dir més. Mira que tu vas veure. Nena, calles, que no em sents, que no et diu alguna cosa, mamà. Sisplau, reprenguem la placidesa de l'Alenca. Llum, que es faci la llum. Soc jo, de Pacarelli, assassí professional a carta cabal. Coloma, prepara't que vinc a matar-te. Mita-la com dorm, sembla una muñequeta. Apa, anem per feina, que es farà tard. Coloma, porto totes les eines netes per tu, Coloma. Totes. Eta lo que et porto. La cordeta, la pistoleta i la blanca, Coloma. La blanca. Ei, què és això? Mita la borratxona. Apa, anem per feina. A veure, què agafaré avui? Ai, no sé. Lo faré al tiro-liro. Pito, gordito, te vas a morir. La verdadera pim-pom, fuera. La cordeta. T'ha tocat la cordeta, Coloma. És una eina que no m'agrada massa. Deixa pampallugues al coll i arribaràs al cel feta una porqueria. Vull una altra cosa per tu, Coloma. Una altra cosa, sí. La pistoleta. La pistoleta ràpida i eficaç. Arribaràs al cel corrents com un ciclista. Apa, prepara't que ha arribat el moment. No m'acaba de convèncer la pistoleta. Vull una altra cosa, Coloma. La blanca, sí. És una dona com tu, suau, fina i eleganta. Apa, anem a treballar. No facis això, de Pacarelli. On hi ha la consciència? Mira que encara hi ets a temps. No anem bé, de Pacarelli. No anem bé. Ja veus la vida que has portat? La que he volgut. I de què t'ha servit? De molt. Estàs a punt d'entrar a la vellesa i ets pobre. Pobre? Pobre jo? Vol un camel. I dels límits de l'ancianitat no passaràs. El mal torna sempre al lloc d'on ha sortit. Com les processons, les bromes o aquella coneguda arma australiana. De Pacarelli, fins ara t'has escapat per miracle. I encara gràcies, perquè estàs congriant damunt teu tot d'elements que acabaran per destruir-te. No! No vol una miqueta de xinxón? De Pacarelli, no matis a la vella. No n'hi ha necessitat. Pots robar sense tocar-la. Ja veus que dorm profundament. De
Pacarelli, no la matis. De Pacarelli, no la matis. De Pacarelli, no la matis. Apartis, que podríem esquitxar-lo. No! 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 De Pacarelli! No! No es molesti més, no. Que jo tot sol em faré les inútils reflexions del cas. De Pacarelli surt del llit a l'alba. Prepara l'eina de segar la vida. El dia té el seu crim i el seu programa. L'àngel consciència inútilment l'espia. Surt al carrer i desprèn la solitud profana. Ignora el bé i el mal. Artista marginal. Anònim criminal. A la fi d'un mes de juny amable, aparegué l'Enric amb la mà dreta embenada, marcant el puny clos sota la gasa. La seva presència, plena d'aspectes no coneguts abans, feia néixer pressentiments, però ningú no podia imaginar l'abast del cop que l'ajupia. Mamà, mamà, mira, a l'Enric se li escapava la vida i va ser temps d'agafar-la amb la mà. Ara l'ha de dur sempre embolicada perquè no li fugi definitivament. I jo dic que podríem fer-li una bossa de punt d'un color suau perquè no l'hagi de dur sempre embolicada d'aquesta manera. I com es guanyarà la vida? Res, distreu-te.
A mi va passar-me un cas realment extraordinari. Fa mal? Tusses a les nits? Podríem passar-lo al Departament de Connexió i Subconnexió de Contractes de Compra. Sí, com aquella que van fer-li a la Viola quan es va trencar la poteta. Punt d'arròs. No, ull de perdiu. 2 punts i minvar, 2 punts i minvar. Has tingut la diftèria? Això de vegades se'n va de la mateixa manera que ha vingut. D'un cap de segle a l'altre, tothom fa el que li sembla. Jo, si fos vos, pujaria al terrat de casa, esperaria el primer vol de coloms i obriria la mà. Inútil! Un home ha de ser un home. I fora! Treu-te la vena. Voldràs durar així? Treu-te la vena. La vida s'ha d'orejar. Treu-te la vena, home. Estàs esperant la vena. Treu-te la vena, home. Treu-te la vena. Estàs esperant la vena. Treu-te la vena. Fora la vena. Un,